Perdona, amb qui m'havies dit que presento tot això de la gala? Amb en Manhou. Perdona, això no és el que havíem quedat, jo passo. Marta Montaner i Manhou Tang presenten la cerimònia d'entrega dels Premis Vídeo Musical de Barcelona 2014. Viu-lo en directe a la ràdio del barri el 4 d'abril al vespre. Estàs convidat.